totes, com esteu? Espero que estigueu entretinguts aquests dies i si no, ja arribem els mestres amb cosetes perquè estigueu ocupats. Bé, avui vos porto un tutorial que vos ajudarà per fer la tasca de ciències, d'acord? Aquí en la pantalla podeu veure la classe de ciències, la que teniu vosaltres mateixa. Jo estic com un usuari per fer diferents pràctiques i poder fer els exemples amb els tutorials. Anem a clicar a la tasca que tenim i aquí apareixen les instruccions. Val? Com bé sabeu, heu de fer una presentació sobre un animal en extinció i vos hem deixat dues opcions per poder crear-la. A través de Genially o a través d'una presentació de Google. Val? A través d'una presentació de Google ja sabeu com es fa, us recordo des d'aquí. Tenim el botó a la dreta, añadir o crear. Val? En aquest cas, vosaltres, si feu des de Google Drive la presentació, simplement el que haureu de fer és donar-li a Google Drive i buscar aquella presentació que ja heu creat. Però si la voleu crear des d'aquí, simplement clicant al botó de presentacions, ja podeu començar a crear la presentació sobre l'animal des d'aquí. D'acord? Què passa si ho vull fer des de Genially? Vale, molt senzillet. Jo aquí ja tinc una presentació creada, és un exemple, és el que he enviat als pares perquè sàpiguen com anem a treballar aquests dies en casa. Imagineu que ja tinc acabada la presentació i tinc aquí l'enllaç. El copie i després me'n torne a la classe on està la tasca i en afegir o crear hi ha una opció que és enllaçar, enlace. Li clique i aquí en l'enllaç pegue el que he acabat de copiar. Li dono a afegir enllaç i com podeu veure aquí dalt s'ha carregat el Genially i apareix en miniatura la portada del Genially i apareix el que és la presentació afegida, d'acord? En aquest cas ja tindríeu la presentació Genially afegida aquí. L'únic que heu de fer ara és entregar-la. Li doneu a entregar perquè ja estiga l'arxiu en la tasca que m'arribarà a mi com que ja l'heu acabat, d'acord? Fixeu-vos, si voleu modificar la presentació o creieu que hi ha alguna coseta que s'ha de canviar, sempre se pot anul·lar l'entrega. Anul·lem i tornem altra vegada a entregar-la. I res més. Este és el tutorial per avui. Espero que vos hagi sigut d'utilitat i si teniu qualsevol dubte, ja sabeu, m'envieu un correu electrònic i me podeu preguntar. Una abraçada. Adeu.